Doncs tot a punt, perquè els castellers i Vilafranca tanquin aquesta actuació amb el pilar de 6, i atenció, que hi ha canvis en aquest pilar de 6, un pilar alternatiu que s'està assajant força en els castellers i Vilafranca, segon i terç de pilar de 6. Nou, també baixa de pis, la quarta d'aquest pilar, i per tant, veure un pilar més descarregat, un pilar que els castellers i Vilafranca volen portar aquesta temporada al costat de l'altre pilar. Aquest any, recordem, 6 pilans de 6 descarregats, 11 pilans de 7 descarregats, però aquest pilar s'estrena avui a plaça. El segon del pilar no s'estrena l'any passat, ja va fer el pilar 6 i el 4 de 8 amb l'agulla en alguna ocasió. Però aquesta temporada debut a plaça amb un pilar 6. Pilar que comença a pujar, per tant, moment important pels castellers i Vilafranca per veure com evoluciona aquest nou pilar, que com diem s'ha assajat força, que el local surt força bé i que avui portaran a plaça els castellers de Vilafranca aquesta novetat d'aquesta jornada per a completar aquesta bona i magnífica actuació feta aquí a Olot. Tenim ja el quart col·locat. Atenció a l'aixecadora d'aquest pilar de 6. També començarà a pujar l'enxaneta. Es col·loca l'aixecadora, haurem d'estar atents, podem veure perfectament aquest pilar de costat, la millor manera de veure com belluga un pilar de 6, endavant i endarrere. Aixecadora col·locada, l'enxaneta ja remuntant al pis de terç. Normalment tranquil, però encara no ha arribat l'hora de la veritat. Aquí arriba l'hora que s'ha de treballar i molt aquest pilar. Atenció a l'enxaneta, ja farà els tres cops de peu per anar a carregar. Atenció, col·loca el genoll, mà al cap, peu i peu. Pilar de 6 carregat dels castellers i Vilafranca. Molt bé, comença la baixada. Un pilar que no es belluga gaire, que remena el necessari. I just d'un pilar de 6, aquesta estrena a plaça dels nous pilaners. Un altre pilar, una altra estructura de pilar dels castellers i Vilafranca. Setè de la temporada, un més que apuntar, perquè aquest pilar també es descarregarà als castellers de Vilafranca. Cal felicitar aquests nous pilaners en aquesta actuació. No es podia tancar de millor manera aquesta actuació amb aquest pilar 6 descarregat dels castellers de Vilafranca, amb una actuació força completa, 4 de 8 amb l'agulla, torre de 8 amb folre, 3 de 8 i pilar de 6. Felicitacions pel terç i pel segon d'aquest pilar de 6 descarregat.